La volta al món a peu, dia 153. Primer dia íntegre a Turquia i, ostres, he dormit fatal. He dormit fatal perquè hi havia molt de vent. Mira, estic aquí. Sort que he acampat aquí en aquesta casa abandonada, perquè si hagués acampat fora, aquí ja sentia un munt el vent de fora com bufava. I bueno, inclús amb els taps m'ha costat dormir. I després, bueno, també veieu que la tenda, encara que aquí hi hagi parets, arriba una mica el vent i es va movent una mica. No ha sigut una bona nit, però m'alegro d'haver estat aquí per l'altra banda. Anem a la primera ciutat gran de Turquia, que no recordo com es diu, comença per cá. Uf, quin dia, ennuvolat, ventós i fred. Aquest vent és fred. Quin canvi respecte a Grècia, D'acord, arribant a la rotonda que m'entrarà a la ciutat de... Com es pronuncia això? Kayseri? Bé, mira, avui és dia del treballador. Avui volia anar a comprar la SIM, però clar, no sé si estarà obert. És més, probablement no ho estigui perquè és festiu nacional. Però bueno, crec que estaria bé intentar-ho. Problema, que aquesta ciutat està, creix cap al sud i l'oficina aquesta està a uns 3 quilòmetres endinsada de la ciutat. 3 quilòmetres que després hauré de desfer, perquè no he d'anar cap al sud, sinó d'anar cap a l'est o cap al nord-est. Bastant inconvenient, sobretot tenint en compte que després probablement me la trobi tancada, però bé. Com he aprofitat també per fer el cafè, doncs ja tal. Està tot bastant xapat, però acabo de veure com un home sortia del seu negoci amb aquesta banderola. Bé, no es veu bé, però posa Turkcell, que és la companyia a la qual m'he de fer la SIM, i la botiga oficial de Turkcell també està per allà. Aniré primer a l'oficial, i que també té pinta que està oberta. Let's go. I la de Vodafone també, perfecte. Agafaré Turkcell perquè he llegit que és la que té millor cobertura en zones rurals, que és el que a mi m'interessa. A veure si intenten colar, com em va dir l'Òscar, una SIM de turista o puc fer una SIM de prepagament normal, entre cometes. 60 euros! No he pagat, encara. 60 euros per 100 gigas i després cada recàrrega mensual serien uns 15. Però fer la SIM card, 60 euros, 3.400 lires turques. I sense trucades, només data. Bueno. Ho va dir l'Òscar, que era una clavada, però 60 pavos em sembla una bestialitat. Estic per anar a Vodafone, Diu que té pitjor cobertura, però... He vingut a l'altra botiga aquesta que no era oficial i per 50 gigas, 47 euros. Em sembla una clavada brutal, però l'agafaré. L'agafaré perquè m'interessa que tingui 5G, m'interessa el tema Turkcell i un cop la recàrrega mensual, llavors ja és més barat. 15 euros ja és, d'acord. 60 euros em sembla una bestialitat. 50 gigas tampoc et pensis que em duren molt, perquè jo cada vídeo que pujo són 3-4 gigas, per tant, no sé, potser em dura 10 dies, bueno, ja veurem. En qualsevol cas, aquest senyor d'aquí darrere m'ha ofert te, encara no m'ha donat, però m'ha dit si vull te. Crec que això em passarà molt aquí a Turquia. Ja està, fet. A més, avui estan moltes coses tancades i les oficines de canvi també estan tancades, però aquest senyor ha estat molt majo i m'ha canviat 50 euros. Per tant, tinc 50 euros que són molts bitllets en lires turques. Val, ara fer el cafè, ara sí. Doncs aquesta botella aquí al darrere posava pasta en cafè. I no tenen cafè.
En algun moment hauré de fer el canvi de mentalitat de cafè a te, però avui no serà aquest dia. Avui em prego un cafè sí o sí. Crec que he acabat a la cafeteria més pija de la ciutat. Però estava bo. Després he fet una petita compra al supermercat i ja em poso en marxa. Mira, per arribar a Istanbul hi ha la carretera com la d'ahir, que és tipus autopista, pum, pum, pum. Però no, la meva idea seria anar una mica per carreteres secundàries i camins. A veure com és, ho intentaré, a veure com són aquestes carreteres i a veure com és el tema del vent i el fred, perquè fa vent i fred. És bastant molest, i aquí encara perquè estic a la ciutat, perquè la que comenci a estar en un espai obert com un camp, sense lloc on refugiar-me durant hores, ja ho veuré. Jo ho intento, i si no sempre estic a temps de tornar a l'autopista. Caminant ara des de fa una estona per aquest camí de terra, que és caminable, està al límit de ser caminable, perquè se m'enganxa el fang als peus, però no prou com perquè sigui intransitable. Vaig fent i no hi ha bassals. El bo és que no hi ha ningú, no hi ha gossos, vaig ben tranquil i no bufa tant el vent com fa una estona. També, per això també tinc menys fred. La majoria de coses són bones. Anem fent pujades i baixades, suposo que per això entro en calor. I tu anar fent, això sí, si volgués parar en algun lloc a refugiar-me del vent, no hi ha absolutament res. Tots són camps, tu. Bé, encara són les 2 al migdia. Queda molt dia per endavant. Seguim. Canvi d'usos, ja no tenim cultius. Això què vol dir? Que està la terra abandonada, no pas. Això vol dir que això ho fan servir per una altra cosa, que en aquest cas és pastures. De fet, estic veient allà ovelles. Estan bastant lluny, però si hi ha ovelles, ja sé què vol dir. Vol dir que hi ha gossos pastor, probablement. Millor escenari, estan amb el pastor i tothom bé. Pitjor escenari, el pastor està despistat o no està, i tenim una aliada amb els gossos. Bueno, crec que el meu camí no va per allà, per sort, sinó que va cap a la dreta. Igualment, per si cas, he agafat un pal. I tal. Ojo amb els gossos pastor, no juguem amb això. Vaja, m'he volgut desviar massa d'aquest ramat, sense donar-me en compte que hi havia un terraplè gegant. Ja he de baixar fins a baix, tu. Què, faig la saco i baixo per aquí o dono la volta? Casa ondena. Ara m'he fixat i no és que m'hagi equivocat i n'hagi anat per on no tocava, no. És que el mapa està malament. El mapa no ensenya aquest terraplè, suposo que és un camí antic que ningú passa caminant i en bicicleta i per això està malament. Doncs a veure com trobo per baixar, perquè la veritat és que no ho veig, el camí. Mira, jo diria que aquesta baixada és prou bona com per baixar a peu. A veure si no me la foto. No, està bé, crec. Com està una mica mullat al terra, veus? Amortigua una mica, com així dir-ho. Acabo de veure un vídeo de YouTube, ara que estava caminant en pla i estava un pèl avorrit, sobre arenes movedisses. Vull dir que ara veig això i estic pensant en allò. Ostres, que em caic. Buah, quina liada, realment. D'acord, primera part feta. Falta la segona. Baixaré per aquí fins allà que hi ha el trac aquest. Aquí està menys sòlid, De fet, m'ha entrat una punxa a la sabata, ja l'estic notant. A pesar de les polaines. Vinga, va.
Oh, que em caic. Val. Aconseguit. Més o menys. Aprofito que aquí fa un pèl menys de vent parada al costat del camí per menjar una mica un entrepà amb una mortadela realment infecta. Té una mala pinta, això. De fet, probablement no sigui ni carn. Podria ser vegà, perquè de porc no té pinta de què és, i el tacte és com de, no sé, paper. Podria trobar el traductor i mirar què posa, però prefereixo no saber-ho, crec. D'acord, darrere aquesta muntanya d'aquí, petita muntanyeta, hi ha un ramat d'ovelles que acaba de marxar corrent, no sé si perquè m'han vist o perquè el gos està abordant, i el gos està abordant gossos, pel que veig, pel que sento, suposo que a mi. N'hi ha un altre aquí dalt. No sé si veig algú, és que clar, està molt lluny, no sé si m'està fent senyes. Allò és una persona? No, és una branca. És que jo no porto ulleres. Allà hi ha una vaca, no? Ah, no, és una persona. Allò sí que és una persona, allò d'aquí dalt. Vale. Doncs si és una persona, el pastor, doncs avanço, entre cometes, tranquil. Allà van els gossos, ja no els veurem, s'amaguen darrere la d'això. Suposo que el pastor els ha cridat. També el pastor s'ha amagat, entre cometes, entre cometes, darrere la muntanya aquesta. Bueno, suposo que això és bo. Doncs ja està, superat, ja veig el gos, però s'allunya perquè el pastor s'està allunyant i ja està. En aquest país això serà una constant. A Turquia, ara estic anant per aquí, però després d'Istanbul aniré per... Bueno, a Turquia és realment un altiplà. Llavors, a menys que vagis per la costa, sempre vas elevat i al ser estiu, doncs, bueno, les ovelles és el moment que van a la muntanya a pasturar, no? Si no estan més avall. Per tant, doncs sí. Probablement sí, una constant. És un procés, com veieu, llarg, d'esperar-se, no sé què, tal. Avui he fet llarg, ho fico tot. Propers dies ja resumeixo una mica més perquè el vídeo no sigui tota l'estona el mateix. Arribant a un poble que, segons el Google, no té res, ni supermercat, ni bar, ni res. Em vindria de gust parar una estona, encara que siguin 10 minuts a un lloc arrasat del vent i del fred. Truco a la pedra. Instantani. Ara no se'm sent, però sabeu què passa? Que l'ultrasons no funciona si el gos no està molt a prop. El truco a la pedra té més range. Hòstia, aquells gossos eren molt grans, Ostres, molt grans, Pel que veig, la dinàmica a Turquia serà molt similar. Molt similar a la de Grècia. Hi ha un munt de gossos, Aquests no s'han donat compte de mi. Però... n'hi ha un cuidado, Val, això és un bar? Veig una espècie de geladera. De nevera de gelats. Hòstia, sembla que sí, Però està una mica xapat, no vaig a provar. Merhaba. Bar? Sí? Tí? Chai? Doncs res, té aquí aquest bar. No sé, hi ha 10 homes entre dintre i fora. I sí, bueno, puc carregar la bateria, és un refresc, encara que hauria d'haver un xai, potser. I, bueno, tothom m'ha saludat i m'ha intentat parlar amb mi, però no ens podem comunicar.
Així que res. No sé si es nota la cara, crec que no, però estic rebentat. Estic molt cansat per no haver dormit bé aquesta nit. I bueno, per la caminada d'avui, que no sé per què, m'està costant, suposo que pel tema aquest de dormir. Són les 5 encara. Tenim una bona estona per davant de caminar i ja està bé. Ja està bé, a veure si puc arribar als 40 com a mínim. Sortida del sol de manera molt breu, però molt benvinguda també. També ha baixat una mica el vent, no sé si és perquè estic enclotat o pel tema del sol. La previsió és que aquesta nit seguirà fent vent, però una mica menys que durant el dia. Trobar un lloc com ahir no estaria malament, o si no, enmig d'un bosc o alguna cosa així. Les 7 menys 10, últim poble del dia, i en aquest balcó d'aquí darrere hi havia un home, i bueno, el de sempre, no hem pogut parlar, però bueno, l'he dit que anava caminant, l'he dit su, que és aigua, ho heu de buscar el traductor, i bueno, sembla que allà ve a per l'aigua, a veure. Ui, ampolla. Altre, una ampolleta. Ah, thank you very much. Oh, kaç tane? Okay. Gelin de. Good. No, ja està. Ok. Tamam. Ok, very kind. Molt amable. Ciao. No sé com es diu adeu, només sé dir hola. Ui, em donen menjar aquí. Ai, espera, tenen aquí una corda. Una polella per baixar-me el menjar. A veure què és això. Ah, bueno. Thank you, gràcies. Que no me'n recordo com es diu gràcies. Bueno. És pa i una galeta. Bueno, però tu, està molt bé, està molt bé. Adéu. Aquí el concepte de gallines criades en llibertat el porten a l'extrem, eh? Vols dir que a vegades no s'equivoquen i se'n van a casa al veí? Mira el gall allà. Que xulo que està. Les 7:15. No m'importaria començar per a acampar ja, però torna el vent i torna la pluja. Que oportú. No, aquí ni de broma, he de seguir fins que pari una mica el vent a algun lloc millor. Bé, la pluja no ha durat res, però 7:30. Hi ha una expressió anglesa que m'agrada molt, que és let's call it a day, que vol dir acabem el dia. Encara podria allargar una estona més, però ja en tinc prou. Llavors, he sortit de la pista principal, com podeu veure. Hi ha una pista secundària que s'apropa per aquesta zona, que és una zona on l'herba no està especialment baixa, però tampoc especialment alta, no està conreada. No sé, aquí podrien venir les ovelles, però aquí no, ara ningú res. D'acord, aquí hi ha un petit turonet que em protegirà una mica del vent i també té una mica d'arbustos que també em protegeixen un pèl del vent. Ara especialment estic notant que no fa gaire vent. Llavors la idea és acampar aquí. Ja et dic, no és superpla en el sentit que fa una mica de bonys, però bueno, això normalment el matalàs inflable ja s'arregla. Bastant satisfet amb el lloc d'avui, tenint en compte el que podria haver sigut. Vaig a acampar. Sentiu? Només lleugera brisa. Només lleugera brisa. Avui gairebé 40 quilòmetres, però no he arribat. 2 cafès, he parlat amb 3 persones, avui, 3 turcs, i de diners 1 euro aquest bar, 47 euros de la SIM, 5 euros d'una compra i 6 euros de l'esmorzar. Ha sigut un dia difícil pel vent i sobretot pel cansanci i la son que tenia, suposo, i el cansanci, sí. Ha sigut un dia difícil, però bueno, mira, dintre de tot, el paisatge era maco, hem estat tranquils. I Turquia el primer dia, situació de gossos, igual o pitjor que Grècia. Situació de preus, m'ha semblat més barat.
a pesar de la CIM. Situació de camins, doncs bé, transitables, però sí que és veritat que m'ha passat allò de que hi havia un camí que no existia i m'ha donat la volta, no? Bé, demà seguirem per camins. De moment li dono una oportunitat més als camins i no vaig per la carretera. I atenció, perquè aquí teniu el resum del que portem fins ara. Bueno, primer del de Grècia, d'acord? Això és el que ha passat a Grècia. Només 40 dies he estat a Grècia. Quan m'ho ha passat l'Andreu, que és el que em porta, un dels que em porta les estadístiques, em vaig quedar molt sorprès. Jo a Grècia pensava que havia estat, no sé, 2 mesos, no? Es veu que vaig anar molt ràpid, vaig arribar molt ràpid fins a Salònica, i allà és on m'he columpiat, però tenia la sensació que havia sigut més. I, bueno, no gaire nits en tenda, tot això. Després teniu aquí el que portem fins ara, tot el resum fins ara, i també l'estadística de quilòmetres fets per país, diverses estadístiques que han passat l'Andreu i que us deixo aquí perquè li doneu una ullada, pauseu el vídeo, si voleu, i ho mireu. Fins demà.